des del llibre de la vida 84, bé, per donar una mica informació, doncs, el senyor Carme Febrer està aquí a la Biblioteca d'Hostal Ric per participar en el club de lectura, ja que el llibre d'aquest mes de juny, doncs, està a les veus de Femana. Què ha significat per vostè a les veus de Femana? Bé, ha estat una novel·la a la qual he dedicat molt de temps a la meva vida, ha estat anys llarg, anys i mig, per fer-la. Em va costar molt de fer i, a veure, és moltes coses per una banda. Per parlar amb interferies, no?, que passava en llarg. I ens van preguntar quin és un seri de 60 anys, un clàssic, no?, de... I ara, vull dir, només per comentar-ho, que aquest seria ser un clàssic de... Home, sempre, doncs, no? Tant de bo. Tant de bo. Tot el volia de que quedés bé, tot això, bé, no? Una altra pregunta és per què va triar? Per ser l'estímul a partir del qual abans d'anar-hi pensant, anar-hi donant voltes, va acabar venint la idea de fer de parlar de, sense saber de què aniria tot, no? Però per la meva manera de fer les novel·les no ho tinc tot previst quan m'escriure o de traduir, són el que em puguin dir una lectura especial i també em podríem dir professional. Aquí hi ha una colla d'escriptors que... Sí, que després... sí, que d'entrada m'enriqueix com a persona, això ho tinc molt clar, però que després, amb la meva feina professional com a escriptor, sé que hi intervindrà d'alguna manera o altra, encara que ja no sigui conscient. Allò que he dit en aquesta entrevista, i ha estat un plaer venir a Hostal Ric a parlar amb un grup de lectura tan dinàmic, amb gent tan entusiasta de la literatura que hi havia moments que a mi em deixàveu parlar de tantes coses que teníeu per dir d'una lectura, i això per l'escriptor és el regal més important. Hem començat dient això i acabo dient això perquè realment... Gràcies. Gràcies a vosaltres.